I detingut a Huelva un home per estafes relacionades amb el lloguer d'habitatges a Mallorca. Presumptament col·locava anuncis a xarxes socials d'habitatges i quan contactaven amb ell els enviava fotografies i informació a més d'un precontracte de lloguer. Després sol·licitava un dipòsit d'entre 350 i 500 euros. S'han detectat 15 perjudicats i la suma de doblers estafats seria de 6.000 euros. Els afectats majoritàriament venien de la península a fer feina a Mallorca i no es descarta que el seu nombre augmenti. Les denúncies s'han interposat a Huelva, Sevilla, Càdiz, Granada, Badajoz, Bilbao i Barcelona.